Ei, hola, bon dia! Tio, jo porto un dia ja... M'he llevat a les 6, perquè dormo de puta pena. Només obria el WhatsApp i ja m'he trobat tots els grups de feina ple de coses a fer. A les 11 tinc un primer Skype amb l'escola. A la 1 he quedat amb la Maite, per veure què fem amb els bolos d'aquest estiu. Ok, i després què? Que a les 3 i mitja he quedat amb el meu pare per veure què collons faig amb el puto lloguer. Vale. I què més? Després hem quedat amb els amics de BUP i després he quedat amb el Jordi. Porto 4 cafès ja. I ja està? Ah, sí, necessito fer gimnàs. I tu? I jo? Bé, de fet és que és el meu aniversari. Bon dia, guapo, Com? Au. Mariona! L'he cagat molt, ho sento. T'he preparat el millor dia d'aniversari que puguis tenir mai. No cada dia es fan 40 anys en una quarantena. Per començar, he portat a una persona que et vol felicitar. Tadà! Hola, germaneta. Penso molt en tu. Felicitats. Com portes això del confinament? Bueno, com es pot? Imagina't jo, tot el dia conduint camions amunt i avall, i ara imagina't. Esclar, els ingressos, doncs... no sé, què penses fer? De què? El pis, fa 5 anys, que els pares ens ho van deixar, i el pis és meitat teu i meitat meu, que potser en podríem treure una miqueta de rendiment. Penso que comencis a pensar, buscar-te un pis del teu nivell, ja ets grandet ara, amb 36 anys que acabes de teu, 37, comencessis a pensar en marxar del pis. Segurament aquest pis ens en donaria 1.500 o 1.600 o 1.800 o 2.000 euros. Un pis val una pasta. No estic nerviós, no m'enfado mai, ni em poso nerviós. El tema del piset em poso una miqueta alterat, Per tant, comença a pensar que ja ets grandeta amb anar fotent el camp del pis, En podem parlar en un altre moment, si us plau? Quan serà el moment? La pròxima pandèmia? Fas les maletes i fots els camps! A sobre t'ho per felicitat d'aquests 37 o 30 o 40 anys que fas. 40! Doncs 40 i el Déu que t'aguanta! Què fas, Mariona? M'ha ratllat molt, tio. És perquè se'm passi la mala hòstia. Tens una bamba per aquí? Desfés el nus. Acabes d'obrir el teu regal d'aniversari. Ah, no, jo no em penso tirar en paracaigudes, tio. A A veure, si no sóc capaç d'agafar un avió sense drogar-me, com et penses que em tiraré jo des d'una avioneta? Però si és ideal per tu. Mira, hi ha uns vídeos per internet que es veu la gent fent salts i fan una cara de subidon que flipes. Mira. Hòstia. No, em sé que no ho vull veure, no. Hòstia, perdona. Perdona. No, que no és aquest, No és aquest. Com es para això? Hòstia puta. Potser no ha anat del tot bé, però ara una persona que va ser molt important quan eres petita. T'he portat... Hola, Hola! per molts anys! Que guai! Hòstia, perdona, però és que ara no caic. Qui és? El Joan, Corbella. Hòstia, Joan Corbella! Hòstia, primer B! Clar! Enric, t'has confós. El meu amic era el Comella. Joan Comella, no Joan Corbella. Per molts anys! Estàs molt guapa. Hòstia, gràcies. Em fa molta il·lusió veure't, que estàs guapíssima. Què fas? Hola? Tu no riguis, li estàs tirant la canya davant meu? Estic fins als ous d'aquesta conversa. Vale, l'he cagat molt abans. I ara l'he clavat. Tu sempre em parles de la banda sonora de la teva vida i d'una cançó en particular. Què millor que un cantant professional te la canti el dia del teu aniversari. ¡Tachan! Soy Johnny Garland. Aquí tu amiguito me ha contratado para que te haga un regalito. If I should stay, I will only be your way. And I will always love you. ¿Os hago la segunda parte? No. No. Moltes gràcies. Què collons ha sigut això? Era una oferta. El
que més em fot és que tinc la sensació que amb la merda aquesta del confinament t'hagis oblidat completament de qui soc. Primer, em fas un vídeo amb el meu germà, el Marcel, amb qui em parlo sempre, amb ma cosina, i després com se t'acut regalar-me que em llenci paracaigudes? Tinc pànic a les alçades, hòstia puta. I després l'amic, aquest pobre xaval que semblava que li faltés un bull. Una lletra, Comella, no Corbella. Hòstia, noi. Bueno, i la cançó, has triomfat. Des de quan a mi m'agrada la Whitney Houston. La meva és el Bohemian Rhapsody de Queen, que la tinc de to en el mòbil. Tinc la sensació de que ja no em coneguis. Ha estat una merda d'aniversari i aquest sí que serà l'episodi que acaba malament. És això el món real? És una fantasia? Te das cuenta. Moltes felicitats.